mes, el Parc de Vallpradí s'ha omplert de gom a gom en motiu del pícnic jazz. Centenars de persones han gaudit dels concerts que durant tot el diumenge s'han anat succeint a l'escenari del Torrent de la Font d'en Sagrera. Venim preparats al pícnic jazz. No es pot vindre amb els pixats al ventre. La gent ve aquí encara que plogui. Aquí estem cada any. I tant, això és un lujo. No sé, a mi molt bon rotllo. És molt bon rotllo, de veritat. Sí, la música, l'ambient, nens, o sigui, m'agrada molt. D'entrada era per la pluja, però finalment és pel sol. I sort que l'hem portat, perquè la veritat s'agraeix molt. Ens ho passem bé ballant. No és algú trist aquí o no? També no. Somrient, ens ho passem dreta. Vinga, s'ha de ballar, és genial. Som una colla que sempre venim al mateix lloc, sempre muntem la tauleta i els músics també venen a picar, perquè ja som institucionals. I ens ho passem molt bé. Molt bé, molt bé. A l'escenari del pícnic hi ha actuat la Locomotora Negra, Perico Sambeat amb el Joe Magnarelli Quartet, el Uom Trio amb la Sara Pi i els Mambo Jambo. Això és el que deien sobre el seu so jambofònic. El so jambofònic el que va ser és una barreja doncs, de rhythm and blues, una mica de rock and roll, de swing, de surf, totes les nostres influències que s'han anat conformant amb les diferents personalitats de cadascun del grup. I això crea el so jambofònic. El Festival de Jazz, però, no ha acabat aquest diumenge. Encara queda tota una setmana de concerts. Encara queda la plaça Vella dissabte vinent amb The Soul Beams i el diumenge la Cloenda de la plaça Catalunya amb August Terrats, amb Trio i la Txell Sust. Música, activitats lúdiques i també estovalles i bons àpats han estat el denominador comú amb el sol com a protagonista. Al final, ni pluja, ni vent, ni fred. El pícnic jazz d'aquest any ha acabat amb molt de sol i amb temperatures pràcticament d'estiu. I ja ho veieu, ha acabat ple de gent. Tot el Torrent de Vallparadís ple de gom a gom per sentir els concerts d'aquest any.